Bona tarda. Estem en reunió aquí amb en Santi i un servidor i estem ara amb en Josep Maria Comas, que porta la secció de Natura de la UME. Bona tarda, Josep Maria. Hola, bona tarda. Escolta, què és la secció de Natura de la UME? Què fem a la secció de Natura? La secció de Natura és la que vetlla i vigila i intenta conservar tot el patrimoni tant natural com històric que tenim primer a Gavà i després a les nostres muntanyes. El títol de la secció seria secció per la protecció de la natura, tal com diem, i també del patrimoni històric que tenim, antic. Molt bé. Tant a Gavà com a tot el reste tot el Baix Llobregat i tota l'àrea nostra d'influència. Molt bé. Molt bé. Escolta'm una cosa, Josep Maria. Ara estem a la UME, en aquests moments de pandèmia, ficats també, sobretot en molts temes de natura, perquè és el que sembla que en aquests moments puguem anar a fer millor. Com va sorgir el projecte UME Fem Net que vas proposar? Aviam, des del confinament hem tingut una massificació, sobretot en els voltants de les poblacions o en els camins que estan més concorreguts. Aquesta massificació, per un cantó és positiva perquè la gent coneix aquests camins i coneix una mica més indrets que no els que s'havien fet fins ara, però en contrapartida s'hem trobat que un increment de les deixalles i residus i llaunes que sobretot en els camins la gent va tirant. Dic que la gent no és tota la gent, ni molt menys, per sort hi ha una consciència i són els mínims els que són incívics, però sí que és degut a aquest confinament ens trobem amb mascaretes, papers, llaunes, un increment del que fins ara teníem. A partir d'aquí, a les sortides que fèiem nosaltres, particularment de forma privada o en grup, clar, et fa mal als ulls. Quan vas caminant i veus una llauna o veus una mascareta al mig del camí, vulguis o no vulguis, t'agafes la mà i la intentes guardar. A partir d'aquí vam veure la possibilitat de que aquesta acció que feien d'una forma quasi subconscient, alguns socis o alguna gent que sortia a la muntanya, intentar-ho fer-ho d'una forma més global. Vam fer aquestes borses, són unes borses que són molt fàcils de col·locar, no fa falta obrir la motxilla cada vegada que trobis una llauna o trobis unes deixalles, i és una mica amb els dos objectius. Primer, treure aquestes deixalles de l'entorn i en segon lloc és molt visual. Al ser visual també el que aconseguim és conscienciar aquesta part de la població que avui encara, a dia d'avui encara té aquest tipus d'hàbits incívics d'anar deixant les deixalles per allà on passa, no? Vale, i això com ho portem a terme? Aviam, la campanya té un fet diferencial en altres tipus d'accions o de propostes que molts grups o que molta gent fa, no? Nosaltres no anem a netejar un lloc concret, sinó que anem a aprofitar les nostres pròpies sortides de forma quotidiana o setmanal que fem de cap de setmana o entre setmana, i al mateix temps que gaudim de la sortida, que gaudim d'aquesta natura, ho aprofitem per anar recollint el que veiem. O sigui, no es tracta tant com anar a netejar una zona, sinó que a mesura que vas fent aquest recorregut, el que vagis veient ho vas recollint. L'altre fet afegit és que tota aquesta informació es té que transmetre aquí a l'entitat a través de la xarxa, a través del correu o del Facebook, i en tota aquesta informació farem una estadística, primer, de tots els camins i quilòmetres que s'han recorregut i que en teoria han quedat, si més no, en la data que s'ha fet aquesta ruta, s'han quedat nets, i també els quilos, o més que quilos, les bosses que s'han recollit. Independent d'això, com també un punt afegit és que quan
quan es trobem un punt negre vol dir una acumulació de deixalles que és impossible recollir pels nostres mitjans. Això també va molt bé perquè ho identifiquem, ho comuniquem aquí a l'entitat i des de l'entitat fem tota la gestió davant de les administracions que corresponguin. Gestió de, primer, comunicació i després de seguiment perquè l'administració que en aquell moment sigui responsable posi els mitjans i pugui recollir aquest abocador. A dia d'avui portem quasi un mes que vam iniciar la campanya, hem repartit de l'ordre d'unes 100 borses, hem recorregut de l'ordre d'uns 90-95 quilòmetres ja, i està tenint una acceptació bastant important a nivell de socis, a nivell de gent de Gavà, i inclusiu ha sortit ja de l'àmbit locals o comarcals i tenim gent de Sant Pere de Ribes, que també està implicat en el tema, i la pròpia federació. Molt bé. Molt bé, doncs estupendo. Això és una bona cosa que deixarà les nostres muntanyes més netes pels que anem a gaudir d'elles. Seguim, doncs molt bé. Moltes gràcies, Josep Maria. Molt bé. Aprofitem un segon el tema per... Santi, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Dintre del que és la secció de natura, doncs també compta tot. Per exemple, les barraques de pedra, de Gavà. Les tenim una mica oblidades i jo crec que hem de fer un esforç per posar-les una mica més a l'abast de la gent, que coneguin els circuits i per on poden arribar i poder-la visitar. I de fet el dimecres que ve farem una sortida amb aquesta idea de fer tot un circuit que ja s'havia fet en el seu moment però està una mica deixat i posar-lo una mica a les xarxes socials com el Wikilog per qualsevol persona en un moment donat pugui seguir la ruta i poder visitar aquestes rutes que la veritat és que són patrimoni que tenim aquí i tenim una mica oblidat. Aquestes barraques són agrícoles, són de propietaris de pagesos, diguem-ne, que en el seu moment les van fer pel seu treball, per les seves eines, per guardar les seves coses de la seva feina al camp i que, simplement ara potser no és el que s'estigui utilitzant, però que val la pena mantenir. Evidentment, vull dir, la muntanya tal com està ara no era com estava fa 100 o 200 anys, n'hi havia una explotació molt més gran de lo que en principi es pot veure i això comportava que la gent treballava molt en el camp, en les vinyes i per això necessitava un lloc on deixar les eines o el bestiar o poder-se amagar en un moment donat que estiguessi el temps una mica fotut. Molt bé. Molt bé, o sigui que dimecres hi ha una sortida que anirem a visitar barraques i després penjarem la ruta al Wikilog perquè tothom que les vulgui anar a visitar doncs que hi vagi, demanem precaució, demanem respecte, però que tothom pugui gaudir-ne. I els socis ja saben que totes les rutes que estem penjant comencen per UME 1963 i tant bicicleta, caminar o rutes d'aquestes interessants i tal com fer una ruta de barraques la podrem tenir a i poder-les fer. Això és el Wikilog, no? Efectivament. On es penja, és on es pengen aquestes rutes, no? Efectivament. I totes aquestes rutes, qualsevol persona o soci de l'UME en aquest cas, si entren com UME 1963, podran veure tot un desplegament de rutes que n'hi ha per a tots els gustos. Molt bé, doncs moltes gràcies, Santi. Molt bé, a tu. I aquest és el nostre escut. Aquells vidres de Viladecans a l'Ajuntament els va retirar, perquè jo he passat per allà i no hi eren. Aquests eren els que tu vas informar, no? Sí, aquests estan retirats. No, Vilajuana, espai públic, sí. Sí. Comprovat, sí. Ja m'ho va formar, teniu ja com a presentació, i quan les escoles diguin, sí, estem d'acord amb la campanya, però teniu que vindre a fer alguna cosa. Intentar tenir aquest material preparat en uns plafons, en unes fotos o com li vulguem dir,
i una mica de forma visual, no? Sí, si fem aquesta presentació seria bo poder tenir aquí un tros de... aquí 3 o 4 polilles, Això, aquí i els una ampolla de plàstic, aquí una antena, dintre de 150 aquí una llauna, aquí no sé què. Dintre de 150 anys encara estarà igual. Sí, això, per conscienciar Això la gent. trigarà a desaparèixer tant. Sí, recollir de tota la brutícia que trobem d'una manera molt comú. Us veieu en cor de poder-ho... Sí, a mi no m'importaria anar a algun col·legi i explicar-ho a les classes, podem anar a parlar en col·legi. I, bueno, que s'apartin de... Això és una xarra de 10 minuts, a joves, ha de ser entretingut i una mica... Però això ha de començar demanant, posant-nos en contacte amb els col·legis. La divisió de... Això, quan diríeu que triga a la llança? Sí, I els nens que vagin dient, això no, doncs això Anem a fer una adivinalla. Què penseu que estarà... Amb diferents productes, plàstics... Sí. Sempre podràs dir al nen, cabrit, te moriràs i això estarà allà. Sí. Vale. Molt bé. Estic a veure si a Sant Climent tu pots fer alguna cosa i a Castelldefels podem fer alguna cosa. I ens queda pendent treballar el tema dels col·legis, que el Santi farà una primera proposta en un PowerPoint i nosaltres mirarem d'anar recollint diferents materials perquè l'exposició del temps de destrucció d'aquests elements es pugui tocar i es pugui veure. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contrahivern. Més digues que penses lluny de contrahivern. Perfecte, bicicleta sense mans, tinc un pas de zebra nou recent pintat. Vol gelat de menta, les finestres semblen de paper mullat. Tant soroll que falta l'aire, he perdut la brúixola i el nord que dec haver guardat per aquí. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contrahivern. Més digues que penses lluny